La pregunta fonamental de tot el que tinc per ballar amb tu és si els humans podem aconseguir la felicitat. Aquesta és una pregunta antiga, tan antiga com nosaltres, com la nostra espècie, justament perquè nosaltres estem necessitats de ser-ho. La novel·la no dona cap resposta concreta, perquè també, si ens emparenta a tots els humans el fet de buscar i preguntar-nos per la possibilitat de ser feliços malgrat totes les carències, malgrat les pèrdues, malgrat les nostres debilitats, la nostra fragilitat, la resposta que donem els humans és diversa, des de no és possible fins a sí i de quina manera. No he pretès en cap moment donar una resposta, sí donar voltes a la pregunta. I a través del seu personatge principal, la protagonista, que és una dona, Felicitat, de nom, una dona en edat 40 i pico, en plena maduresa, que pateix una sèrie de pèrdues pròpies de l'edat, aquestes pèrdues que, encara que no ho diguem, a tots ens arriben en un moment de la vida, ella decideix tirar endavant. És veritat que l'atzar, la sort, està al seu costat. I gràcies a la sort, gràcies a l'atzar, s'embarcarà en un vaixell cap a una illa grega, cap a Sèrifos, i allà trobarà una sèrie de persones, d'oportunitats, que ella tractarà d'aprofitar. I tractarà d'aprofitar-les, per una banda, fent servir la reflexió que naix de la raó, la voluntat que naix de la intel·ligència per aconseguir els objectius. I per altra, posant a prova la seva capacitat de disfrutar de la vida. Tot el que tinc per ballar amb tu és una novel·la que pregunta, no dona resposta, però en la qual jo he disfrutat molt escrivint-la, des del principi fins al final. I si és veritat allò que diu Leonardo Sciascia, l'escriptor sicilià, que les seves novel·les exitoses han sigut aquelles en les que més ha disfrutat, exitoses entre els seus lectors, espero que tot el que tinc per ballar amb tu sigui una novel·la que els lectors que sintonitzen amb la meva manera de carar el món, de carar la vida, disfruten molt, perquè jo he gaudit molt amb ella.